La primera vegada que vaig sentir parlar de César Orquín va ser fa més de 40 anys. Va ser al llegir Els catalans als camps nazis, i diu: hi va haver un republicà, en César Orquín, que ha creat al seu voltant una llegenda. Guillem és un paisà alforiner. Em referisc així a ell perquè ell se'n va anar del poble, se'n va baixar a Ontinyent quan tenia 9 anys. Després, en el temps, hem reprès el contacte. I Guillem, preguntes qui és Guillem. Guillem ara mateix és un historiador, és un estudiós de la República, la Guerra Civil i sobretot el final, les conseqüències de la Guerra Civil, que té a veure amb l'exili republicà i amb la repressió franquista. Té diversa bibliografia publicada sobre el tema i a base d'estudiar i d'investigar s'ha convertit en un autèntic especialista. En particular en el que té a veure en la deportació republicana, en els deportats Vall d'Alba i dins, que van patir l'horror nazi en els camps de concentració. I molts d'ells van morir allí. És cabdal, perquè això ens ajuda a reconstruir la memòria històrica. És una faceta importantíssima de la memòria democràtica, perquè sense memòria tornaríem a caure sempre en el mateix forat. César Orquín és un personatge, diguem, desconegut, o almenys fins ara ha sigut un personatge desconegut i molt controvertit, perquè va fer una heroïcitat enorme en el camp de concentració de Mauthausen, fins al punt que podria dir que és l'heroi més gran que hi ha hagut de cap nacionalitat en tots els camps de concentració nazis, però la seva figura estava, diguem, malmesa pel Partit Comunista, que va escampar una falsetat autènticament aberrant, dient que ell havia mort sent comunistes quan era totalment mentida. Doncs perquè César Orquín Serra portava molt de temps que sabia d'ell, però no sabia la seva història. De fet, vaig començar quan Montserrat Roig va escriure Els catalans als camps nazis, que el vaig llegir el llibre en la dècada dels 70, i ell parlava ja d'ell. Després també vaig saber que Joaquín Amat Piniella, en la seva novel·la K.L. Reich, va convertir a César Orquín en un dels personatges principals de la narració. I posteriorment també he trobat una quantitat de llibres que m'ha sorprès, perquè es pot considerar que com a mínim 50 llibres parlen de César Orquín, bé siga tangencialment, bé siga esporàdicament, o bé l'han convertit en protagonista del comando César que ell va capitanejar. Això ha sigut majoritàriament memòries d'exdeportats que van estar en ell. La gran majoria de testimonis parlen molt bé d'ell, però n'hi ha alguns testimonis que parlen horrorosament mal. I això ve perquè els comunistes i els anarquistes van tindre una guerra permanent entre ells en la Guerra Civil i posteriorment. César Orquín era anarquista i, a més, no va permetre en cap de moment que ningú interferira en la seva gran obra, que va ser salvar un nombre indeterminat de republicans espanyols en Mauthausen. No va permetre mai que cap element fora del Partit Comunista, fora d'on fora, interferirà en la seva gran llavor. El documental tracta sobre la seva vida, perquè n'hi ha que saber que César Orquín no era una persona, diguem, de classe obrera, perquè ell va ser el fill
diguem, il·legítim d'un aristòcrata molt important de València. Per tant, va estudiar, va saber. El que passa és que posteriorment es va escorar totalment cap a l'esquerra, cap a postures dels treballadors, i va fer la guerra amb la República. Tot això ho arreplega, recull el documental. Posteriorment, el seu treball increïble que va fer amb Mauthausen també està reflectit en el documental, i l'alliberament, quan decidís anar-se'n a la República Argentina i allí començar una nova vida, també es fa ressò, referència, perquè el documental acaba amb la seva filla i el seu gendre i els nets. Sí, el documental s'ha emès també en Argentina, on allà l'han descobert a César Holguín, perquè realment allà no sabien ni qui era César Holguín, perquè el Partit Comunista, diguem, que l'havia sentenciat a mort, encara que fora oficiosament. I ell, a l'anar-se'n allà, va tindre una vida pública molt notòria. Aleshores, perquè fora més difícil de poder-lo saber, de poder saber qui era ell, es va llevar en seguida el cognom, Holguín, i en el seu lloc es va posar un malnom, Aldagón, César Aldagón. I allí és que el coneixien, és que encara es recorden del seu passat, del seu paper, era César Aldagón. I quan han sabut que era César Holguín, s'han endut una sorpresa monumental. Tindria que anar a veure, perquè la història que conta, en la vida normalment les coses són cícliques, i el feixisme, els totalitarismes, no estem lliures de cap d'ells. Anem altra vegada cap a... Per on hem passat? Anem altra vegada cap a on hem passat ja, i ens ha deixat records molt amargs. Això és una seqüència, senzillament, de la història, en un personatge que va saber capgirar molt bé per jugar al seu favor en circumstàncies terriblement adverses. Però això va ser César Holguín. De César Holguín n'hi haurà en el món poquíssims. Això és per la gent, la gran majoria de la gent, perquè veja el que va ser el nazisme, veja el que és el feixisme, veja el que és el franquisme, i aprenga la lliçó i prenga consciència de la realitat d'ara mateix, d'on estem i cap a on anem.